ens acompanyen el senyor Josep Maria Vera, que és el secretari de l'organització estatal, i el senyor Xavier Chavarría, que és el corresponsal, és la persona que està d'enllaç entre el Fòrum Estatal i tota Europa. La senyora Dolors Maura també ens acompanya, és la cap de protocol i és la cap de premsa nostra. Sempre s'havien organitzat a Barcelona, com que dona la casualitat que el president i el secretari i bona part de la Junta també som de Lleida, el Fòrum de Catalunya ens van oferir la possibilitat que en lloc de Barcelona fóssim a Lleida. Nosaltres ho van acceptar encantats. Aquestes jornades són les 22enes. Les jornades tracten de l'avaluació per a la millora professional i s'efectuarà durant els dies 13, 14, 15 i 16 d'octubre. I persones que són inscrites i que segueixen totes les activitats en serem uns 150. Són procedents de tots els fòrums d'Espanya, són també procedents d'Alemanya i són procedents de Portugal. També ens visitaran persones d'Alemanya i de Portugal. Està en 23 països europeus i va néixer l'any 1978 a França, Països Baixos i Anglaterra. Alemanya també va estar. Es va estendre cap aquí a Espanya, a través de Catalunya, sobre l'any 80, i a partir de llavors som nosaltres els qui portem l'organització. M'agrada subratllar que és la visió europea que tenim, és a dir, l'intercanvi amb Europa, l'intercanvi, o sigui, la nostra manera de treballar, en tot cas, és fer xarxa entre les escoles i institucions d'aquí, de Catalunya i de l'Estat, però també fer ponts cap a l'exterior. I ara les noves tecnologies ens ho permeten molt. Pensem que els professionals, els gestors, els administradors, els directors, que coneixen realitats europees i això ens pot aportar moltíssim. Respon cada una de les iniciatives, per exemple, l'avaluació, com a millora del professional, de professors, directors, inspectors i tots els agents educatius, com en quins criteris en relació al context està instal·lada en altres països que puguin ser capdavanters en aquest aspecte, com Anglaterra, Regne Unit, millor dit, Suècia, Holanda o altres, i llavors fer una traslació dels criteris, no mimèticament una traslació directa de quines tècniques es fan servir, i a partir d'aquí veure com podem millorar els nostres sistemes d'avaluació. De les iniciatives que té el Fòrum de Catalunya, pròpiament també a nivell europeu, amb independència que siguin iniciatives compartides o no amb la resta de l'estat espanyol. I per posar-vos un exemple, a nosaltres ens fa molta il·lusió, des del Fòrum de Catalunya, un projecte que ens ha aprovat la Unió Europea per import de 43.000 euros a 2 anys vista, d'un intercanvi de desenvolupament regional entre Barcelona i Bucarest. Així, nosaltres estem implicats en aquest projecte a nivell de fòrum i a nivell d'inspecció. És un treball cooperatiu entre les dues organitzacions, la Inspecció d'Educació i el Fòrum Europeu de Catalunya. És un projecte que va girar al voltant, en aquest cas, de la gestió i el lideratge de les escoles europees per potenciar la millora de relacions entre les escoles i les seves respectives comunitats. Aquest de Romania tot just acaba de començar i és de l'any 2011 a l'any 2013. Quanta gent hi participa? Per exemple, en aquest intercanvi, en la Romania, som per l'equip de català, diguem-ne, per la banda catalana, 18 persones. 18 persones directament, després hi participen indirectament la resta d'inspectors, perquè no tots es mouen, però sí participen la resta en, diguem-ne, aprofitar els resultats del que s'està coent amb això i donar la seva opinió i conèixer les conclusions, etc. I també 4 centres educatius de secundària que estan indirectament implicats
perquè els alumnes no viatgen, però sí que es fa perquè millorin i aquests quatre centres s'estudien com si fossin un estudi de cas. Podria comentar una altra cosa respecte de la visió europea. I és que fem sovint inter-visitations. Això vol dir que anem a un país, ara l'any 2012 serà a Holanda, a la ciutat de Leiden, i ens reunim allí tots els socis europeus. De tal forma que fem una avaluació del sistema educatiu del país on visitem i donem informes al Ministeri d'Educació respecte dels nostres.